La carta ja l'heu escrit vosaltres? Sí! Oh, que gran! Que gran! Vinga, a veure quin... Endavant! Quin platja voleu? Aneu agafant... Deixeu-vos anar, deixeu-vos anar. Quin voleu? Vinga! No, no, espera, espera, fem fila, fem fila. Hola! Fem fila, ho sabrem? Qui, ens esperem aquí? Ens esperem aquí? Molta cua, Sí, tobogant, bueno. Intentarem, Sofia. Escolta. Que bé les fotos, Arnau, tu te'ls deus haver portat molt bé. Gràcies. Dius gràcies? I com és que t'has portat molt bé? Hi ha alguna cosa que t'hagis portat malament? Oh, Marc. Que esteu nerviosos? Ara juga amb les vines. Sí? A veure, qui serà el següent en pujar? Quin grup serà el següent? No us ha sortit molt bé això de fer el sol. Sergio. Pujarà, pujarà el grup que faci... I un joc de bolos? T'agrada jugar als bolos? Com més ganes anem tan bons, m'ho crec tot, m'ho crec tot. I la Peppa Pig també t'agrada molt. Doncs bueno. Sé que a vegades no es porta del tot bé. Anem a fer un joc amb l'Alícia. Sí, molta feina. Han demanat moltes coses. Moltes coses, han sigut molt bons els nens. Bueno. Una cosa especialment molt demanada. La fàbrica de Benditos. Si les mestres voleu pujar a agafar quatre caramels i fer una foto, jo entretenc els nens. Ei, nens, us ha agradat o no? Digueu-los adeu. Els hi enviem un petó molt gran que hem d'anar a esmorzar, no? Nois. Nens i nenes.
us heu de portar molt bé i us heu d'anar a dormir molt aviat, perquè si no els Reis no passaran per casa vostra. Sí? A veure, heu de posar molt de menjar, els camells, perquè tenen molta gana, vale? I molta llet, molt d'aigua, galetes... Sí? Vols dir alguna cosa? Fins al dia 6, nens, adeu! Adeu.